Hola, molt bona tarda. Avui, 23 d'abril, és la Diada de Sant Jordi, una jornada que ha començat amb una gran afluència de visitants a la Fira del Llibre de Badalona, on les llibreries esperen que la pluja no impossibiliti les vendes. A la plaça Pompeu Fabra hi tenim a la nostra companya Laura Valverde. Laura, bona tarda. Com ha anat el matí? Bona tarda. A la plaça de Pompeu Fabra de Badalona, on des de dissabte se celebra la Fira del Llibre, ha estat plena de visitants tot el matí. I és que aquesta zona tant de pas obliga els badalonins i badalonines a fer una parada obligatòria i fer una ullada a les novetats d'aquest any. Les llibreries, de fet, valoren positivament que aquesta fira s'hagi allargat més dies, ja que fa que els lectors puguin escollir de manera més conscient el seu llibre. Implica ventes més conscients, que normalment és veritat que les fas més a llibreria, perquè a llibreria es nota, ja es nota molt els dies previs, però sí que és veritat que el fet de tenir la fira aquí, molta gent que potser el llibre el compraria al Sant Jordi, com que ja ens veu i tot, i ja és com festiu, no?, el fet de tenir la parada fora, doncs ja el compra abans. Que te permet fer signatures, te permet anar més relaxada, la gent s'acosta a demanar recomanacions i així fa que pugui haver un ambient més distès. Tot i que la pluja els va sorprendre i a la tarda, asseguren que l'experiència de les pluges de fa 2 anys els ha permès no tenir cap pèrdua material. Tot i això, segueixen previsors de cara a aquesta tarda, on podrien haver alguns ruixats com els que estan tenint lloc ara mateix aquí a la plaça Pompeu Fabra. Això ha fet que molts badalonins i badalonines escollissin aquest matí assolellat per venir a comprar la seva rosa i el seu llibre. De fet, ens hem trobat amb algunes persones que escollien tenir un dia de festa per poder gaudir de la diada, mentre que d'altres reivindicaven que aquesta jornada havia de ser un dia laborable. Jo crec que és un dia festiu, és una festivitat que agrada a tothom i a mi m'agrada molt veure el carrer, doncs, amb roses, llibres i molta gent. Crec que no, que toqui com toqui, perquè també és bonic traspassar aquests dies a les escoles, a la feina també, no? On normalment sempre es va per feina, millor dit, i aquest dia, doncs, la gent entra amb un altre somriure, d'una altra manera. O sigui que és bonic que sigui laborable i que s'extengui més enllà d'un dia festiu. Aquest any, però, la diada acabarà sense el tradicional rànquing de llibres més venuts. De fet, els noms que ressonen són el del periodista Xavi Coral i l'escriptora Eva Baltasar. Tot i això, des de les llibreries asseguren que aquest any és diferent al d'altres anys, ja que el públic té o escull llibres més diferents respecte a d'altres edicions de Sant Jordi. Gràcies, Laura. Doncs estarem pendents per veure com va aquesta diada tant a la plaça Pompeu Fabra com al carrer Francesc Layret, on més d'una trentena de parades d'entitats socials i culturals, a més de centres educatius, floristes i establiments culturals de la ciutat, participen d'una diada en llibres i roses són protagonistes. Les entitats aprofiten aquesta jornada festiva per donar-se a conèixer i celebrar la cultura. Centenars de ciutadans han passejat des de primera hora del matí per un carrer de Francesc Layret tallat a la circulació de vehicles per farcir-lo de més d'una vintena de parades d'entitats de la ciutat. També Òmnium Cultural, juntament amb el Gremi de Llibreters de Catalunya, ha engegat la campanya Llegir ens fa grans, una iniciativa per impulsar la literatura infantil i juvenil en català a les biblioteques escolars. A Badalona, tothom que s'hi vulgui sumar pot regalar un llibre i deixar-lo a Saltamartí Llibres o a la parada d'Òmnium. Els exemplars rebuts es retiraran la setmana vinent a les biblioteques escolars dels centres adherits en aquesta campanya, com ara les escoles Josep Carné, Baldomer Solà, Artur Martorell i Batuli. Les roses també han estat les grans protagonistes d'aquest matí, a desenes de parades, i pels floristes aquesta és una de les jornades on més augmenta la seva facturació. Les vendes celebren són del tot positives. El mercat de flor i planta ornamental preveu que aquest Sant Jordi es vendran 7 milions de roses arreu de Catalunya, 1 milió més que l'any passat. Ja en aquesta jornada tan especial, Badalona Comunicació també ha sortit al carrer per copsar l'ambient festiu en la seva programació. Des de les 10 i fins a les 12, el programa Badalona Matí de Radio Ciutat s'ha fet en directe des de la plaça Pompeu Fabra a la mateixa Fira del Llibre. El magazín de ràdio ha programat entrevistes, per exemple, amb el dibuixant badaloní Rubén Pellejero, l'Associació de Llibreters de Badalona, i amb els poetes Odil Arquer i Martí Noi.
A la tarda, el Badalona 360 també ho farà, en aquest cas de 6 a 8, amb connexions en directe des de Pompeu Fabra, però també des de la Fira de Sant Jordi del carrer Francesc Layret. Una iniciativa per fer arribar la diada a tots els oients i espectadors que no s'hi puguin apropar. I seguim amb altres qüestions destacades. Guanyem Badalona reclama convocar un ple extraordinari abans de final de mes que eviti el tancament de Can Bofill Vell. El grup demana a la resta de partits de l'oposició que s'assumin a la iniciativa per forçar així a l'executiu local a convocar-lo. Recordem que fa tot just una setmana anunciàvem que aquest centre d'acollida deixaria de donar servei per acumulació de més d'un milió i mig de deute per part de l'Ajuntament. En aquest sentit, la presidenta de la formació, Dolors Sabater, assegura que no seria la primera vegada que un consistori aprova en ple un expedient de pagament de factures enrederides i acumulades per poder garantir la continuïtat d'un servei, diu, essencial. Recordem que la cooperativa Suara deixarà el servei a partir del pròxim dilluns 29 d'abril. Seria impensable que una cosa que s'ha fet altres vegades no es faci precisament ara per cobrir un servei que és essencial i que de tancar-se posaria en risc la vida de les persones que hi són ateses. Si l'alcalde Xavier García Albiol no convoca aquest ple extraordinari, emplacem a tots els grups de l'oposició per forçar-lo nosaltres. I el PSC demana un reforç de la neteja i un augment de contenidors al front marítim de Badalona. Assegura que amb l'arribada de l'estiu i l'augment de visitants en aquesta zona de la ciutat, els contenidors són insuficients per fer front a tota la brutícia que se'n genera. Es tracta d'una demanda que els ha fet arribar a l'Associació de Veïns del Front Marítim. El grup municipal adverteix que en aquesta època de l'any és necessari incrementar la neteja per fer front també a la brossa que llencen els restauradors de la zona. És per això que reclamen contenidors diferents per a veïnat i restauració. Que és que no pot ser que els contenidors que serveixen perquè els veïns i veïnes tirin la brossa diària serveixi també perquè els locals i perquè els restauradors hi aboquin també la brossa. No? Necessitem uns contenidors diferenciats per tal de que els restauradors puguin deixar els seus residus i que després no copin aquell lloc on estan els veïns. I més qüestions, unes 1.600 persones grans s'han acudit a la primera gala de primavera celebrada aquest dilluns. El Palau Municipal d'Esports es convertia així en l'escenari d'una vetllada en la qual tots els assistents han pogut ballar i gaudir en companyia d'amics i familiars. A ritme d'Isabel Pantoja, Juan Luis Guerra, més d'un miler de badalonins han omplert la pista al Palau Municipal d'Esports. La iniciativa, impulsada per l'Ajuntament, ha tingut una gran acollida entre la gent gran, la qual ha celebrat tenir un espai lúdic on poder fer una mica d'activitat física. Hoy porque lo vamos a pasar bien, a pasar una tarde bien, vamos a bailar y lo que nos gusta. Con mi marido, y de joven con mis amigas y luego ya cuando me hice, y de novia, yo he tenido siempre colla, hemos bailado muy bien. Y tan, ya verás, van a bailar con bastón y todo. Sí, m'agrada molt bailar, jo bailava molt en l'època meva, que és l'època de John Travolta, m'encanta, no? L'orquestra ha amenitzat la diada amb un repertori de cançons clàssiques i de més actuals que han arribat a provocar una conga multitudinària entre tots els assistents. A més del ball, tothom ha estat obsequiat amb berenar, aigua, el mocador de les festes de maig i una rosa amb motiu de la diada de Sant Jordi. Un dels moments més inesperats de la tarda ha sigut la projecció d'un vídeo en el videomarcador del pavelló de l'alcalde Xavier García Albiol, qui no ha pogut assistir a l'acte per problemes de salut. I més temes, més de la meitat de catalans residents a l'estranger provenen de la comarca del Barcelonès i dels quals prop de 8.000 havien estat empadronats a Badalona. Segons dades de l'IDESCAT de l'1 de gener, Catalunya té prop de 400.000 ciutadans residint a l'estranger, un 5,2% més que l'any passat. En aquest augment hi consten els nous inscrits als registres consulars que superen els 32.600, la xifra més alta en 15 anys i un 22% més que el 2023. Un terç d'aquests són nascuts a Catalunya que han emigrat i la meitat habitants nascuts ja fora de Catalunya. França, Regne Unit, Argentina i Alemanya són els quatre principals països de residència dels catalans a l'estranger. En concret, Anglaterra és la primera destinació pels procedents del Barcelonès i el Moianès.
I la construcció del dimoni s'ha allargat durant prop de 2 mesos amb la dedicació d'un equip de 8 persones sota les directrius del constructor Ramon de los Heros. Durant les darreres setmanes i per parelles, els muntadors treballen en el tall dels llistons de fusta, la col·locació i pintura de totes les parts de l'estructura. Aquestes peces, però, no poden superar els 2,5 metres d'alçada, ja que s'han de traslladar des del taller ubicat al barri de Bon Pastor de Barcelona fins a la platja dels Pescadors de Badalona. El disseny del dimoni a Pugem els preus no ha representat cap entrebanc a l'hora de construir-lo, tret d'adaptar algunes de les peces per facilitar després el seu muntatge a la sorra. Es tracta d'una estructura de fusta que mostra un dimoni assegut d'11,5 metres d'alçada i 4,5 d'amplada. Habitualment no tenim cap problema. Hem tingut més problemes amb això, amb el cos, que havies d'arribar als braços, les mans, que s'havia d'ajustar, i això és molt complicat fer-ho desmuntable. S'ha de portar tot muntat, perquè si no muntar és complicadíssim, quan està tan una cosa sobre l'altra, no? Però el resta d'elements són relativament fàcils de fer. Abans podíem portar una peça de 4 metres d'amplada i d'alçada podies portar una peça de 3,20. Ara tot es redueix a 2,50. El trasllat de les diferents peces del dimoni es farà aquest diumenge 28 d'abril i s'aprofitarà també per plantar la base a la platja dels Pescadors. De cara a dilluns i dimarts de la setmana vinent se seguirà amb la resta del muntatge per enllestir-lo, si res no falla, el mateix dimarts 30 a la nit. L'endemà dimecres 1 de maig, festiu estatal, tots els badalonins i badalonines que ho vulguin ja el podran fotografiar. Els ciutadans podran visitar-lo durant 10 dies i és que la nit de Sant Anastasi el 10 de maig aquest dimoni serà engolit per les flames durant la cremada. I el júnior del Joventut, tant masculí com femení, disputaran del 28 d'abril al 4 de maig el Campionat d'Espanya a Huelva, tot i no haver pogut aconseguir el Campionat de Catalunya. El Joventut masculí va superar semifinals l'Hospitalet i a la final va topar amb el Barça. El principal problema dels verdinegres van ser les baixes de mexicà Karim López i de l'Iker Garmendia, que no van poder jugar. La sorpresa va ser que Michael Rússic, després de jugar al matí contra el Bàsquet Girona, fent cistelles com aquesta, va desplaçar-se fins a Salt per intentar ajudar, aportant 17 punts. Però al davant va topar amb el Barça amb jugadors africans molt físics i el lituà Jakučionis, que va estar imparable amb 31 punts. Rússic ha estat inscrit pel Campionat d'Espanya, però no és segur que pugui jugar en cas d'arribar a la fase final. Sí, bueno, una mala salida en el tercer cuarto y luego que ellos han sabido gestionar mejor el ataque que nosotros en los minutos finales. La penya jugarà a la fase de grups del Campionat d'Espanya amb el Saragossa, l'Estudiantes i l'Obradoiro. Passen a les eliminatòries els 3 primers classificats. En categoria femenina, al Campionat de Catalunya, la penya va perdre la semifinal contra el femení Sant Adrià, que després seria el campió de Catalunya en superar l'Unió Esportiva Mataró. Les verdinegres, que dirigeix Jordi Guarch, jugaran al Campionat d'Espanya i en la fase de classificació jugaran contra Gran Canària, el Ponce Valladolid i el Ciudad Molina Murcià. També passen ronda els 3 primers classificats. I ahir es va confirmar la notícia, que ja us vam avançar la setmana passada, referent a que el badaloní Jordi Fernández es convertirà en el primer entrenador espanyol en dirigir un equip de l'NBA. Fernández, que ja va aterrar a la NBA el 2006 amb 23 anys per treballar pels Cleveland Cavaliers en la Lliga de Desenvolupament, va anar prosperant. Amb els Denver Nuggets va passar a ser segon assistent i ja amb el Sacramento Kings assistent principal. La temporada passada ja va dirigir per accident els Kings en un partit de Lliga en ser expulsat l'entrenador principal Mike Brown. Ara Jordi Fernández, que aquest estiu ja va ser notícia en aconseguir el bronze en el Mundial de Bàsquet amb la selecció del Canadà, torna a fer història. Amb 41 anys serà l'entrenador del Brooklyn Nets, on tindrà el difícil repte de reconstruir una franquícia que enguany ha quedat fora del play-off. I en futbol, la derrota inesperada contra la Montañesa ha posat en alerta el Club Futbol Badalona de cara als pròxims partits. A manca de 4 jornades per finalitzar la competició, l'equip escapulat disposa ara d'un matalàs de 4 punts en relació al 6è classificat.
L'objectiu del Badalona d'assolir una de les 5 primeres posicions no ha variat gens ni mica després de la derrota davant la muntanyesa. L'equip badaloní havia aconseguit un matalàs important de punts amb 6 victòries consecutives que s'ha vist reduït una mica després d'un empat i l'última derrota amb la que no es comptava. A partir de dissabte, on s'hauran de jugar 3 partits en qüestió de 9 dies, hi haurà la clau per determinar si els de Gerard Albadalejo mantenen una de les posicions de privilegi per disputar el play-off d'ascens. De moment, l'equip disposa d'un coixí de 4 punts de marge, però ha d'evitar tornar a fallar. Anem a Peralada, si guanyem allà, doncs, bueno, avui ho veiem una mica negre comparat com ho podíem haver viscut, no? Però bueno, això continua i tenim que 4 partits, no? Si ens diuen fa un mes que tindria que ser així, pues ja haguessin signat, no? El davanter Dani Oment no podrà disputar el partit de dissabte a Peralada per acumulació d'amonestacions i, a més, li servirà per poder recuperar-se dels problemes físics que estava arrossegant. I amb el Badalona acabem avui. Res més. Gràcies per la seva atenció un dia més i que acabin de passar una bona diada de Sant Jordi.